A finals de l'hivern i al llarg de la primavera floreixen la major part de les espècies d'orquídies de Mallorca. Arreu del món n'hi ha més de 20.000 espècies diferents, la major part als tròpics, on existeixen flors realment espectaculars. Les d'aquí són unes plantes petites, però igualment belles i peculiars. Les orquídies són uns vegetals que viuen de manera simbiòtica amb un fong. La majoria floreixen des de les darreries de l'hivern fins al començament de l'estiu, i d'altres ho fan per la tardor. Les flors tenen formes i coloracions molt curioses per poder atreure els insectes que les pol·linitzen. Bona part de les orquídies són pròpies dels pinars i les garrigues, però també en trobam a les zones humides o als alzinars. A Mallorca n'hi ha unes 40 espècies, algunes amenaçades com l'orquídia de Prat, que té la seva àrea de distribució a Son Bosc, on es projecta construir un camp de golf. Els fotògrafs, excursionistes i aficionats a la natura han de tenir especial cura en no fer malbé aquestes plantes ni la vegetació que les envolta quan les observen o en fan fotografies.